Ja fa més d'un any que la confraria del Sant Josí Pastor de Reus va estrenar una vocalia de justícia social amb una vessant solidària, posant el seu granet de sorra per ajudar les persones més necessitades de la ciutat. Per aquest mes, coincidint amb les festes i de la mateixa manera que l'any passat, la confraria ha organitzat un recapte de sucs i cacaus pels berenars dels nens i nenes que atén la Fundació Mossèn Frederic Vara. De moment, i a falta d'una setmana per acabar aquesta recollida, porten unes xifres similars a les de l'any passat. És per això que fan una crida a que la gent s'animi a participar. Si res canvia, creuen que podran fer-se càrrec d'aquests berenars al voltant d'un mes i mig. La valoració sempre és que es pot millorar, no? Perquè tothom podem tindre aquesta mica més afany de solidari, que ja el tenim prou, perquè el mes de desembre per si és un mes d'excel·lència solidari. En el cas nostre, amb una setmana i escaig que ens queda per tancar, per fer balanç d'aquest recapte, calculem que ens mourem sobre uns 200 litres de sucs i unes aportacions d'uns 300 euros. L'únic que passa que això, si fem càlculs de lo que representa de dia a dia, només és per un mes i mig. Clar, encara falten la resta de l'any. Gràcies a la col·laboració de la Unió de Botiguers, han habilitat 7 punts de recollida on es poden fer donacions de sucs, no de taronja i no amb llet, de format a partir d'un litre i crema de cacau per untar els entrepans. A més, de cara a principis d'any estan organitzant un concert solidari a favor de la Fundació, que segurament se celebrarà a la Prioral de Sant Pere, com ja es va fer l'any passat.